amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. I ara continuem amb una que no sé si és una mica pesada, aquesta, què? Sí, diu, sí, Déu-n'hi-do, això diu ella mateixa. Mireu, continuem amb l'Escola de Ballet Maria Alba i ara ens faran dues actuacions. Una primera de ballet clàssic, que actuaran la Gemma Fernández, la Caral Noguera, la Judit Olmedo i la Laia Riu. I després faran ball contemporani, amb una cançó que es diu Pretty Girl, i ballaran l'Aina Camproví, la Marta Baldà, la Júlia Garcia, la Bruna Graus, Lídia Mozas, la Judit Belfort i l'Aina Niunou. Per tant, un aplaudiment. Thank you.
doncs no aneu gaire lluny per això, Marialba, no marxis gaire lluny, perquè volem aprofitar en nom de Mans Unides, aquest obsequi és en nom de Mans Unides per donar-vos les gràcies per haver participat. Per tant, un aplaudiment i moltes gràcies. Va, que mireu, mireu què tenim aquí. O sigui, estem fent un festival solidari infantil. Els més petits arriben ara. Aquests estan nerviosos? Sí. Teniu mames pesades i aquí un? Sí. Va, doncs mireu, avui de les últimes actuacions, perquè després s'ha de tenir una i ja tancarem l'acte, tornem a tenir les veus de Gabriela i ens faran tres actuacions. La primera, la cantaran petits i grans i es titula Cucut Cànon. Després ens cantaran La Pluja i també la cantaran els petits, acompanyats de la Mònica i el grup de les mitjanes. I finalment ens faran una actuació tots junts, a més, instrumentalitzat. I mireu, tindrem tots els que canten, més els Joans, que tocaran la trompeta i el trombó, i llavors tindrem la Maria Serra a la guitarra. Ens faran una cançó que han arranjat per les caramelles, que ja s'acosten, que es titula El Pomeró. Per tant, endavant! Som-hi?
també amb les benvingudes per donar-vos les gràcies a la Maria i la Mariona, sisplau. Llavors, l'última actuació que tenim avui és molt especial perquè tenim l'autora punta, que és la Laia Burgos, que ens ve a explicar doncs, això que és el fil desfilat que si no l'heu llegit, doncs sabeu que us esteu perdent. Ens narra una història que va passar entre el Tomàs i l'Antònia, que són els gegants de Gironella. Per tant, aprofitem, Laia, i et col·loques. Esteu atents, eh? A la història, perquè després pots veure des d'alguna cosa. Bé, jo em pensava que hi hauria tot de nens aquí, i quan he arribat he vist que hi ha molts nens. Sou aquí, no? Els nens sou aquí? Sí! Però també he vist que hi havia molts adults, per tant, bueno, intentarem explicar el conte, però us necessito molt els nens. Us agraden els gegants? Sí! És molt important. És un conte que parla dels gegants de Gironella, que són el Tomàs... Com es diuen els gegants de Gironella? El Tomàs i l'Antònia. Però com sabeu, com es deien els gegants vells? Ho sabeu? No. Algú sap com es deien els gegants d'abans, del Tomàs i l'Antònia? Doncs es deien Mostasi i Siriaca. O sigui, els pares es deien Mostasi i Siriaca. I després tenim una altra cosa important, i és que nosaltres tenim un passat que és de fils i de riu, perquè nosaltres venim del món tèxtil. Per tant, aquest conte va dels gegants, però també va del nostre passat, que seria el passat, doncs, aquest de les colònies tèxtils, on tots hem viscut a Cal Metre, a Cal de Sacs, tenim diverses colònies tèxtils, i a través d'aquest conte hem intentat reflectir tot aquest vocabulari que apareix. Llavors, per explicar aquest conte, seria molt fàcil que jo em posés aquí, expliqués el conte i ja està. Però seria molt avorrit que jo sola expliqués el conte. Per tant, us demano, hi ha com instruccions per explicar aquest conte. La primera instrucció, que m'heu d'ajudar vosaltres, els nens, que són aquest sector d'aquí, és cridar molt fort el Tomàs, perquè resulta que s'ha dormit i no es vol despertar. Sabríeu cridar el Tomàs molt fort? Perfecte, ho tenim, això ja ho tenim. La segona cosa que hauríem de fer és, el conte, hi ha tot de vocabulari que parla de fils. Per tant, us repartiran uns fils que cada vegada que jo digui fil, haureu d'ensenyar-me aquest fil. La Carme i la Lourdes us repartiran tot de fils que farem servir per explicar el conte. Segona cosa. Tercera cosa. Sabeu com es fa la màgia? Quin soroll fa la màgia? Quin soroll pot fer? Tatxà? Doncs farem la màgia. Quan jo digui màgia, haureu de dir tatxà. A veure, ensegem màgia. Molt bé. Molt bé, ho tenim molt ben ensejat. Després farem un repàs, perquè si no... Després necessitem el soroll d'un teler. Això, els sorolls del teler feien molt soroll. Sabeu quin era el soroll d'un teler? No. A veure, jo, a veure si me'n recordo, dic bé, perquè a vegades el soroll del teler vam venir a investigar. Catric-catrac. Però s'ha de dir molt fort. Catric-catrac, catric-catrac, sí? Perfecte, i després tenim una altra, l'última cosa, que seria un petó ben enfilat. Sabeu com es fa un petó ben enfilat? Us heu de posar drets, els que vulgueu, els que no us podeu quedar sentats. Us posar drets, el cap ben amunt, bona actitud, i després fer un petó d'aquells que sonen molt fort, eh? Perfecte.
Ho tenim. Doncs ara anirem a començar. Després hi ha una altra cosa, com que he vist que hi havia gent més gran que els nens, he pensat que me n'he anat a casa perquè jo m'havia preparat una cosa, però hem improvisat. I teniu tot de vocabulari del món de la fàbrica en aquest conte, que és un vocabulari molt genuí nostre, que penso que l'hem de conservar. I us he preparat un, bueno, com unes... bueno, això que reparteix a les urbes, que serien les frases que parlen, i la persona que li toqui aquesta frase, el que ha de fer és, quan jo la digui, ensenyar-la ben amunt, que són frases com... tot ho agafes fil per randa, vas vestit de 21 botons, frases del nostre món de, del nostre món de fils. I diu, l'Antònia s'ha vestit i en Tomàs va fent el ronsol llit. Cridem el Tomàs? Tomàs! Tomàs, desperta't, espavila't, que els nens i nenes de Gironella ens esperen. Avui no hi podem faltar. Quina mandra, quina son! I estic tan ben llit. És que tenim el Tomàs una mica mandrós, eh? No ha pogut venir avui perquè tenia molta feina. El fil de la història es va desfilant, es fa tard, i en Tomàs va rondinant. Quina fila que fas! Allà, eh, està? Molt bé. No hi voldràs pas anar en pijama, oi? Vinga, vestir-te, que ens han dit les 12 i el matí passarà volant, va advertir l'Antònia mentre feinejava. Ja m'afanyo, tot t'ho agafes fil per randa, no vindrà de 5 minuts. Ets un bona peça, no perdis el fil. Perquè ara ve el més interessant. Tomàs, tiba aquest fil que em penja de la camisa, fa lleig. Tibo, tibo i caram! Estava tan gastada que s'ha esparracat. T'has quedat sense camisa. Ara, clar, com ho arreglarem? Va preguntar-se en Tomàs, tot preocupat. Hem ben embolicat la troca. Aquesta camisa era de la meva mare, la siríaca. Quin greu, va queixar-se amoïnada l'Antònia. Tenim un problema, eh? Ho heu sentit, què ha passat? Ens hem quedat sense camisa i l'Antònia i el Tomàs no poden anar a la cercavila. Tot penja d'un fil. Ara, els fils amunt. En Tomàs, ben decidit, pensa com posar-hi remei. Què deu estar tramant, en Tomàs? No tenim? Què deu estar tramant? Rumiava l'Antònia. Ja ho tinc, Antònia. Poso fil a l'agulla. Els fils amunt, molt bé. I aviat tornaràs a tenir camisa. En Tomàs lliga caps. El Mostasi, el teu pare, va escriure el llibre Manual de Reconstrucció, que parla de com refer descosits. És a les golfes. Pujo a dalt a buscar-lo. Ara sí que ho necessito, perquè resulta que hi ha unes instruccions per aconseguir refer aquesta camisa. La primera cosa que es necessita, nens i nenes que els agradin els gegants. Els tenim? Sí? Amb ells pocs, eh? Més? Molt bé. Diferents tipus de fils. Els fils amunt. Paraules amb les lletres que continguin... perdó, ja m'he perdut. Paraules que continguin les lletres fil. En tenim moltes, eh? Que us anem repartint. Molt bé. Un teler, que quin soroll fa el teler? Molt bé. Una repassadora. Mà d'obra de confecció. Cor i màgia. Ganes i treball en equip. Ho tenim. Elaboració. Clarem les paraules al fil i un cop enfilades les paraules portarem aquests fils a la fàbrica per teixir la tela. Fils amunt! El taler molt diligent amb el seu... molts metres de tela teixirà. La portaran a repassar i totes les impureses desapareixeran.
El personal de la confecció cosirà la peça única amb exactitud. Hi ha una cosa que sempre funciona, que és el treball en equip. És un requisit indispensable per aconseguir l'èxit. A tenir en compte, la reconstrucció d'una peça de roba d'un gegant és un procés delicat. És aconsellable conservar tots els elements valuosos, com ara botons, gafets, puntes, passamaneria, ja que guanyarà qualitat i embellesa. Ja tenim les instruccions per començar a restaurar aquesta camisa de l'Antònia. A veure, el Tomàs, el cridem, que està una mica adormit. En Tomàs surt al carrer a trobar els nens i nenes que l'ajudin a refer la camisa de l'Antònia. Porteu-me diferents tipus de fils. I sobretot escriviu-me una llista de paraules que continguin les lletres fil. Les tenim, eh? Perfecte. Que ens serviran per teixir la camisa. I aquest conte té una cosa molt bonica, i és que Gironella està ple de barriades. I aquí estan totes contemplades, perquè hi hauria els de l'Avinguda, hi ha gent de l'Avinguda aquí, doncs els de l'Avinguda arriben amb un fil de flocs. Els de Cal Ramons, tenim gent de Cal Ramons aquí? Sí, doncs els de Cal Ramons arriben amb un fil de seda. Els de la carretera de Vic arriben amb un fil d'or. Els de Cal de Sacs amb un fil de vidre. Els del Cap de Pla amb un fil d'ànima. Els de Viladomiu Vell venen corrents amb un fil de fantasia. Per un altre cantó, els de dalt al poble amb un fil d'embastar. Els de Viladomiu Nou amb un fil de lli. I els de Cal Blau amb un fil brillant. O sigui, que fils amunt, perquè ara ja tenim a punt per reconstruir el que seria la camisa de l'Antònia. Enfileu al fil totes les paraules que heu escrit. Els nens i nenes, en fila índia... Allà, molt bé. Enfilen paraules. A toc de pitu han treballat en equip i en un tres i no res... ho tenen tot enllestit. A la fàbrica de Viladomiu Nou, el teler màgic els està esperant. En Tomàs posa un cura als fils, aviam aquests fils amunt, amb els fils filats de paraules al plegador. El teler comença a treballar. La llançadora va cremant. Fa tant soroll que sort que et pots quedar. Jo sento que fa poc soroll, hauríeu de cridar més, eh? Quan feu el que tinc de cap. I aquí tenim, el plegador ha quedat ben teixit i ara cap a la repassadora. Això és una repassadora, aquesta repassadora és molt important perquè era la del meu pare, la que feia servir en la seva fàbrica de la Plana. I la Bernadet la va reproduir. Perquè un cop s'ha fet el que seria el teler, la passa a la repassadora per mirar que no hi hagi cap impuresa. Tingueu la pinta i les pinces a punt, que no hi pot haver cap tara. Els treballadors de la confecció ens cosiran la camisa? On són els treballadors? Tenim. Molt bé, va preguntar en Tomàs amb un fil de veu. Fil de veu? Allà, eh? Molt bé. Fa tota la pinta que sí. Es va sentir des del fons del taller. De cop, apareix l'Antònia. Va amb una camisa excepcional, original i artesana. Va molt elegant i fa molt de goig. A veure si li sabeu fer. Què fa la màgia? Tachan! Màgia! Vas vestida de 21 botons. I aquest O, m'ajudeu a fer-lo? Oh! En Tomàs ja perd el cul i li regala un petó ben enfilat. A veure com és aquest petó. El cap ben amunt i el petó ben enfilat. Avui sí que ballarem, va dir entusiasmat. Darrere els gegants, una corrua de gent s'enfila pels carrers del poble, celebrant que el treball en equip ha estat recompensat perquè una peça reconstruïda sempre guanya autenticitat.
A la plaça de Gironella, els gegants ja van ballant, amb els nens i nenes que els van acompanyant. Giravoltes, passes endavant, passes enrere. La cercavila va avançant, les populars gralles van sonant i amb tots els fils, fils entrellaçats, s'acaba aquesta història d'un fil desfilat. Mireu, avui el conte ens parlava que els nens de cada barriada portaven fils, fils de vidre, fils d'ànima, fils de molts tipus. Avui aquí hem tingut fils del present, hem tingut fils del passat i tenim fils del futur. Llavors la idea és que agafem aquests fils i amb el treball d'equip els unim per agafar forces entre tots, per causes comunes, per treballar conjuntament, per valorar el que tenim i per valorar el que podríem no tenir. I entre tots ara us demanem que lliguem els fils els uns amb els altres, a veure si podríem aconseguir fer un fil ben llarg. És complicat, eh? Anem per files, sí. Si teniu fils al costat, els aneu lligant entre vosaltres i així, a poc, aconseguirem tenir un fil comú. Mira el fil. Mira el fil, com avança. Oita, si hi ha de fil. Ara, clar, que no podreu marxar d'aquí, que quedarem tots lligats. Mireu, doncs, el que hem aconseguit fer aquí, amb aquests fils, és que els més grans, amb els no tan grans, amb els cada vegada més petits, us heu unit aquesta tarda per aconseguir el que dèiem en començar l'acte, per aconseguir treballar conjuntament per un objectiu comú que aquesta vegada ens l'ha portat Mans Unides Gironella. Llavors, jo crec que des de l'organització es mereixen ara un aplaudiment per haver fet màgia. També a la Laia, li donem aquest obsequi en nom de Mans Unides. I moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut aquesta tarda i haver col·laborat amb l'organització. Moltes gràcies, Laia. I també agrair-li a l'Ester, ha sigut una genial presentadora. Un aplaudiment per ella. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom. S'han recollit fins ara 715 euros. Entre tots, 715 euros. Gràcies. Encara podem continuar col·laborant perquè tenim a la venda el llibre de fil desfilat per 5 euros. Moltes gràcies i us passem a un altre acte. Gràcies. Thank you.